El port de Pollença és un ecosistema fràgil. Els nombrosos abocaments a la mà d'aigües en mal estat en els darrers anys, provinents molts d'ells de la depuradora d'aigües residuals i els massius fondejos d'embarcacions, han acabat provocant que la qualitat de l'aigua hagi empitjorat i la seva biodiversitat, sobretot la flora, hagi retrocedit. Realmente la situación en la que se ha llegado ahora es un proceso acumulativo de cosas que vienen de hace mucho más tiempo atrás. Lo que pasa es que llega un momento en el que el sistema de la bahía no puede absorber ya más impactos y colapsan determinadas cuestiones. Por ejemplo, se ha visto que hay ciertas partes que se ha perdido vegetación y que eso provoca, tiene una, otra serie de consecuencias sobre la turbidez de las aguas, sobre la suspensión de sedimentos, etc. Aquest deteriorament preocupa i molt a l'Ajuntament, que amb aquest estudi vol donar la primera passa per reconduir la situació. Lo que volem és saber què passa en la bahia de Pollença, que és el que tothom està demanant, no? Què està passant a la bahia de Pollença amb aquests possibles abocaments que tenim des de terra i també en totes les altres coses implicades que hi ha dins la bahia, com puguin ser fondatges, com puguin ser aquests sediments d'arena que hi ha hagut durant anys i anys, l'obertit continuat d'aigües de la depuradora. Sí que hay distintas estrategias para mejorar el medio ambiente. Evidentemente, siempre que se hacen actuaciones de este tipo, de restauración, de recuperación, siempre generarán algún tipo de molestias, pero la gente tiene que ver que a largo plazo eso es beneficioso, comúnmente beneficioso para todo el mundo. La degradació de la badia de Pollença és reversible. Ara bé, la millora dels ecosistemes, si s'apliquen les mesures correctores adients, pot tardar entre 5 i 10 anys.